Benvinguts novament al Des d'aquí, la tertúlia d'Olot Televisió i Ràdio Olot, que analitza l'actualitat des d'un punt de vista garrotxí. Avui ho farem d'una banda amb Joan Corominola, molt benvingut. Hola. Amb Daniel Tarradellas, benvingut. Moltes gràcies. I també amb Raül Valls, molt benvingut aquí al Des d'aquí. Amb ells, amb aquestes persones que avui tenim sobre la taula, parlarem de molts temes d'actualitat que toquen la Garrotxa, i un d'ells, perquè fa dies que corre, per certs anuncis i reivindicacions que s'han fet a banda i banda de la qüestió, és la variant. Avui tornarem a parlar de la variant, ja els avisem, però abans de res, també, com sempre, fem, repassem aquells titulars que ens han deixat els diaris a primera hora del matí per veure quina és l'actualitat més enllà de les nostres fronteres, també amb permís de les baixes temperatures. Veiem La Vanguardia, que ha destacat en portada que Collboni, fins ara regidor de govern, juntament amb Ada Colau, però representant el Partit dels Socialistes de Catalunya, ha deixat aquest govern municipal a l'Ajuntament de Barcelona per disputar-li l'alcaldia sense lligams, explica La Vanguardia. La fotografia, en aquest cas, és per la pressió que es fa des de ciutadans i ciutadanes, com veiem a la fotografia, ucraïnesos i ucraïneses, a Alemanya perquè envia i els tancs Leopards a Polònia i des d'allà que arribin a Ucraïna, segons s'està veient a les últimes hores. El País, per la seva banda, explica que Polònia lidera una coalició per pressionar Berlín i donar tancs a Kiev, precisament d'aquesta manera. I també, en un subtítol, diu que Alemanya promet una resposta ràpida a la petició d'enviar el Leopard 2, mentre Polònia, en diferents declaracions, ha dit que sí, esperaran el permís d'Alemanya, però que li serà igual la resposta, si és favorable o no, un cop tinguin aquests tancs que poden ser més destructius per ajudar els aliats ucraïnesos. També el segon destacat en fotografia de la portada del País es fixava en que el líder del PP, Feijóo, pretén donar amplis poders a la llista més votada per a les eleccions, aquesta és la seva proposta, restant competències al ple. Ho explicàvem ahir també en primera informació. Això diu el País, que desperta recels entre els propis barons del PP i també dubtes jurídics. Veiem com avança aquesta proposta des de les files del Partit Popular. I el periòdico, per la seva banda, ens explica en portada que la pugna entre el PSOE i Podem està bloquejant reformes clau des del govern central a Madrid. El pols entre els socis impedeix avançar en la millora de les pensions i el salari mínim. Els socialistes busquen que la pujada de sous no perjudiqui les empreses. La fotografia, en aquest cas, és per a diverses periodistes que s'han reivindicat contra el ciberassetjament, en aquest cas. Diu que les professionals han denunciat al Parlament de Catalunya el setge que pateixen a través de les xarxes socials. L'Ara s'ha decantat per parlar dels pressupostos, que en principi s'haurien de poder desencallar en les pròximes hores. Veurem què fan els diferents partits polítics. Diu l'Ara que Esquerra Republicana de Catalunya s'obre a estudiar el quart cinturó per salvar aquests pressupostos. Els republicans fan un primer esment explícit a la B40 que encara no convenç el PSC. La fotografia en aquest cas és per les gelades i la neu que s'espera a tot Catalunya. Veiem fotografia a l'Ara, aquestes caramelles que ens agradaria tornar a veure, per exemple, a Santa Pau. Ens expliquen els veïns d'aquella zona que antigament es veien moltes caramelles per aquestes dates i que són més difícils de trobar des de fa anys. El Punt Avui, en la seva edició Girona, titula amb un gran l'enèsim intent sobre els pressupostos, diu que el govern prova que el PSC voti els pressupostos accedint a debatre la B40, el quart cinturó, com dèiem abans en l'anterior portada. La fotografia és perquè s'amplien els dispositius per el sense llar davant la onada de fred prevista, aquesta alerta. Girona obre més llits a l'antiga UNED i Figueres un pis arran d'aquesta onada. Finalment, el diari de Girona ens explica que la nova funcionalitat del carril dret de l'autopista genera divisió perquè ja està en vigor la mesura que determina que aquest carril s'ha de fer servir només per entrar i sortir de la via.
I en fotografia el que ens explica el diari Girona, amb un tema que ha buscat de forma pròpia, és que creix la demanda de classes de reforç perquè els alumnes, explica el diari Girona, no van assolir les competències clau durant les classes virtuals del confinament. Doncs un dels temes, veient el que hi ha a les portades, temes que ja s'han debatut, sí que estem a l'espera de què passarà demà, però encara no tenim tota la informació sobre si es mantindran totes les vagues convocades en l'àmbit de la sanitat i l'educació. L'educació sembla més fixa i més fidedigna a hores d'ara. Volem parlar de temes locals perquè n'hi ha i de força calat aquí a la Garrotxa, i dèiem, comencem amb la variant, perquè fa uns dies l'alcalde d'Olot va anunciar que l'estudi informatiu es podria aprovar el mes de febrer, que aquest era el compromís que tenia des de la conselleria. Pel que fa al tot en tram, entenent tot el projecte, les variants, les preses i la Vall d'en Bas, i també la d'Olot, mentre que també explicava que el projecte constructiu que s'havia posat en marxa el juliol, amb un termini màxim de 12 mesos, li constava que estava en boga i s'estava treballant. Per la seva banda, aquest cap de setmana, divendres, Salvem les Valls feia una performance, una activitat, diguéssim, en els camps de la carretera de Santa Coloma, on hauria de passar el tram de la variant i on aquests terrenys es veurien afectats pels efectes de la variant. I avui, en tertúlia, la coincidència, podríem dir, ha portat d'una banda el membre de Salvem les Valls, Raül Valls, aquí, també Daniel Terradellas, que és membre de l'associació Les Preses 2020-2030, que defensa la construcció d'aquestes variants perquè es pugui desencallar el coll que en aquests moments hi ha a les preses, i bé, també circumstancialment Joan Crominola, ell té experiència com a regidor de la ciutat d'Olot, ho havia estat durant 8 anys, un d'ells, un dels mandats amb el govern de Pere Macias, sí. Que també va estar molt relacionat després políticament, sortir de la seva marxa municipal, també amb el projecte del túnel de Bracons, i que s'ha de, en principi, es deia anteriorment, o fa anys, s'havia d'acabar i culminar amb aquestes variants. Ara Salvem les Valls defensa que la mobilitat està canviant, les demandes estan canviant, i una infraestructura com aquestes no seria necessària. El president actual de Salvem les Valls deia, en l'anunci d'aquesta performance, que eren unes creus clavades en aquests terrenys que explicàvem, deia ell que estaven esperant que el projecte constructiu es pogués finalitzar i veure per iniciar causes judicials. No sé si és un sine qua non o contenciosos, no? Però en tot cas, si podem començar amb en Raül explicant-nos per què veuen la via de les vistes judicials, els contenciosos, més que probable, per què no s'ha de construir, i donem després el torn als altres contenciosos. Jo crec que són dues coses diferents. Una cosa és que hi hagin hagut formes o irregularitats en els processos, i que per tant, perquè evidentment nosaltres, o sigui, tu no pots posar un contenciós contra una voluntat política de fer una carretera, això està clar, vull dir, això és una voluntat política, i per tant hi ha unes formes democràtiques de decidir-ho. Tu sí que pots apuntar contra alguna irregularitat, que en aquest cas pot ser que tingui a veure amb les declaracions d'impacte ambiental, i per tant sí que aquí pots intervenir, i nosaltres evidentment, com ja vam fer i no ens va anar bé l'altra vegada, diguem-ho tot, però valorem la possibilitat, com va dir el nostre president, d'interposar un contenciós si veiem que veritablement hi ha alguna cosa que s'està fent malament. No és una qüestió simplement de posar contenciosos per posar-los.
El posarem o no el posarem, però dependrà de si evidentment hi ha alguna irregularitat, no? I evidentment després està tot l'altre debat, que em sembla que sí que aquest és una qüestió molt més àmplia, ja gairebé diria que universal, sobre si s'ha de fer o no s'ha de fer aquesta infraestructura, o si s'ha de fer de la manera que s'està plantejant. Que nosaltres sempre hem insistit en una cosa, aquí es parla de variants, ningú parlava de variants a l'any 95 o l'any 2000 o l'any fins i tot a l'any 2005, ningú parlava de variants, parlàvem de l'eix Bicolot. Nosaltres estem insistint en que el que s'està dibuixant és la continuació de l'eix Bicolot, en funció de variants en alguns casos, en algun cas. Això és una altra qüestió que hem de valorar, però no només parlem de variants, parlem de la culminació d'una carretera que va molt més enllà dels problemes concrets, reals, i que ens hem de prendre seriosament de la gent que està en aquests moments afectada per un volum de trànsit que ve provocat també per l'oportuna, per l'obertura en el seu moment apresurada del túnel de Bracons. Però bé, això és una altra qüestió. Daniel Tarradellas? Aviam, sobre la performance, no? L'acte aquest de posar les creus és una història repetida, es va fer abans del túnel de Bracons. El 99. El 99. Molta d'aquella gent que va posar les creus ara passa pel túnel de Bracons molt content de poder-lo utilitzar per la funció que ha tingut. Tots creiem que ha estat un èxit. El que va fallar és que, per raons diverses, polítiques, econòmiques, quan va acabar el túnel va començar al cap de poc la crisi del 2009, no es va poder continuar. Això ha portat dos problemes. Un és que la carretera no acaba de fer la seva funcionalitat. Hem de remarcar que l'eix Bicolot contemplava en un inici que era una carretera desdoblada. Afortunadament, tots hem convingut que tractant-se d'un pas per un territori extremadament delicat, com és el nostre, que tots volem que pugueu disfrutar com l'hem disfrutat i l'hem cultivat durant tants anys, no era necessari fer una carretera segregada i desdoblada. Per tant, ara el que s'ha redimensionat és perquè pugui fer una funció de connexió Eix-Vic-Olot, d'un trànsit que ara en aquests moments per les preses passen 17.500 vehicles diaris. La pandèmia va baixar una miqueta, però ara ha crescut exponencialment. D'aquests 2.500 són camions d'alt tonatge que passen pel mig de la població de les preses i per al mig de la zona urbana del Bosc de Tosca, que és parc natural, recordem. El Bosc de Tosca és parc natural. S'ha dissenyat, amb seny, jo diria, una carretera semisoterrada per la part de la zona urbana de les preses, per tal que no molesti ni els veïns de les preses ni els veïns de la Vall d'en Bas, que han crescut, han vingut a viure en el nucli urbà de les preses, però que és terme municipal de la Vall d'en Bas. Jo crec que es va trobar un punt de mínim acceptable per part d'una miqueta de tothom. Nosaltres vàrem haver de pressionar perquè en el seu moment ens semblava que l'Ajuntament no estava prou actiu en la defensa de la variant. Afortunadament, fa un any i mig, l'anterior director general de carreteres, que ara està a Madrid, d'infraestructures, el senyor Flores, Xavi Flores, va entendre la magnitud del problema i va fer el que ha de fer qualsevol governant, que és que si els dos ajuntaments no s'acaben de posar d'acord per raons legítimes de veïnatge, això ens passa a tots a casa nostra i a qualsevol lloc. Estem parlant de l'Ajuntament i del municipi de les preses. De les preses i de la Vall d'en Bas. Per posar en context als espectadors i els oients. D'acord, molt millor. Si no ho recordava, si han connectat en aquests moments. Sí, continua, perdona.
I en aquest sentit va decretar de que una empresa solvent, com és TIPSA, comencés a redactar ja el projecte constructiu. I el projecte informatiu quedava a l'espera de les al·legacions, de resoldre les al·legacions que havien presentat els ajuntaments. En aquest sentit, té raó l'alcalde d'Olot que, si els calendaris es compleixen, podrem tenir el projecte... constructiu? L'informatiu aviat, o sigui, que responguin les al·legacions. El que no és lògic és que s'hagi tingut tant de temps al cim de la taula, d'acord, hi ha hagut el canvi de govern. Això també, vulguis o no, ha afectat el govern de la Generalitat, hi ha hagut canvi de conseller, no de director general, però sí de conseller secretari general. Però bueno, ja tocaria de que resolguessin les al·legacions. I en segon lloc, mentrestant, es va tirant endavant el projecte constructiu. Per les informacions que jo tinc, va bastant ben encaminat. Cap a l'últim, què volem? Treure aquesta, no només aquesta coll d'ampolla, no, no, és una asfíxia real de mal viure en el poble de les preses. Penseu que això no... La mainada no pot anar a l'escola sola, la gent gran no pot travessar la carretera, les freses, ara l'hivern no tant, però l'estiu, és brutal, la contaminació del cotxe que ara engega, ara para, o porcs, que ara gemeguen, que ara es fan les seves necessitats per allà al mig del poble. Això és insostenible. I fa molt de temps que ho arrosseguem. Nosaltres fa 30 anys que amb en Pere Macias i en Dani Bosch, alcalde de la Vall d'en Bas, ja havíem demanat la veritat. Però ara amb aquest trànsit és que, no sé, jo no sé si algú l'agafessin pel coll i el tinguessin asfixiat i diguessin, tu vés aguantant que ja resoldrà d'alguna manera. No, l'única manera que tenim de resoldre-ho és buscant la solució que s'ha buscat, que és una bona variant. Del projecte constructiu, Raül, nosaltres estarem, igual que hi estareu vosaltres i altra gent, al costat de que sigui el més ben fet possible. Som els primers interessats. Ja hem viscut en aquest territori i volem seguir visquent-hi. El que no farem és igual que en el seu dia la patronal d'aquí a Olot deia que volia presentar un contenciós en cas de que es disminuïssin els dos carrils amb un. Nosaltres els hi vàrem dir, i ho vàrem dir en públic, amb ells al costat. Nosaltres no estem d'acord en cap decisió que pugui frenar la... decisió judicial que pugui frenar el projecte aquest. Per què? Perquè si està malament o hi ha algun error, corregim-ho. Però si això ho agafes i ho poses en mans d'un jutge, tu saps com surt a la teva taula, però no saps com et tornarà, de quina manera et tornarà. I esclar, la necessitat la tenim, és que no... Algú es creu que té dret a poder-nos imposar un càstig del trànsit aquest, havent-hi una solució que ens sembla consensuada? Sembla que ha arribat l'hora d'intentar fer les coses al màxim de ben fetes, sense estripar res. Sobre la performance, tenc-ho, diuen que els hi han malmès. Sí, aquest mateix cap de setmana. Ho deploro. A nosaltres ens han cremat pancartes, ens han guixat, però ho trobo normal de les bretolades que hi ha amb un tema, a més amb un tema que és una mica allò que hi ha gent que s'exalta de seguida, però no hi donaria més importància que això. Abans del segon torn, perquè per al·lusions amb en Raül Valls, escoltem en Joan Coromil ara també per saber la seva opinió. Ho ha dit en Daniel Tarradellas, és un només un, no només a la Vall d'en Bas i les Preses, es projecta fins arribat a Olot, i si això creus, Joan, que és una solució que pot ser positiva
per a una necessitat, si creus que també hi és en aquests moments. Sí, bé, jo penso que la variant és avui dia del tot necessària. El senyor Tardelles ha explicat els problemes de les preses, però és que jo li traslladaré els que arriben al vial Sant Jordi, sí, tot, sí, que sí. A més allà he vist jo juntament amb altres veïns. És a dir, esclar, a vegades l'abús de les preses és horrorós, francament, però llavors, esclar, els camions de porcs que perfumen primer el poble de les preses, després perfumen tot el vial Sant Jordi d'Olot. I jo, si voleu, us convido un dia per anar a la terrassa de casa, un dia a l'estiu, que faci una bona caloreta, quan marxa quan s'acaba la pudor que deixa un camió de porcs, ve el següent. I quan marxa el següent, en ve un altre. O sigui, és realment horrorós el trànsit, i sobretot determinat tipus de trànsit que tenim, doncs, bueno, a les preses, via el Sant Jordi, fins que travessen tot Olot. Per tant, jo la variant la veig del tot necessària. Ara, també estic d'acord, una mica amb tots, que s'ha de fer la millor variant possible. Potser els quatre carrils amb dos n'hi ha prou, perfecte. El soterrament s'ha d'estudiar, les preses és un lloc on hi ha molta aigua sota, no sé si el soterrament portarà problemes d'inundació en algun moment determinat, no sé si s'hauria de mirar. Ara, hem de fer la millor variant possible, amb el major consens possible, però penso que hem de fer la variant i que l'hem de fer ràpid. I penso que això de ràpid no hi anirà gaire, malauradament. I a més, tingueu en compte que, esclar, el túnel de Barcons, que jo crec que va ser una molt bona eina, que ha escurçat itineraris, que evita hores de cotxe, etcètera, no està complert si no fas aquesta variant de les preses per llaçar-ho amb la via de Figueres. I per tant, és un punt que, evidentment, que queda incomplet i que fa coll d'ampolla, perquè realment fa falta, perquè el túnel de Barcons dona molt més trànsit que abans que no hi era. I per tant, ara això s'ha de canalitzar amb una variant. Per tant, jo la veig del tot necessària, fa temps que la patim, i estaria d'acord en fer entre tots la millor variant possible, la que faci menys impacte ambiental possible i la que sigui més eficient per resoldre tot, fent la mínima destrossa de paisatge possible. Raül Vall, sobre aquest escanyament que bueno, expliquen ells... Sí, hi ha una qüestió que em sembla interessant, per això deia la universalitat d'aquest problema. Vull dir, no vull tampoc exagerar, però sí que és veritat que moltes coses que estan, discussions que s'estan produint a nivell mundial, aquí s'entronquen amb el tema d'aquesta carretera, d'aquestes variants, no? I, evidentment, és que el que està plantejant, i molt ben explicat en Daniel Tarradellas, sobre els patiments de la gent que són a les preses i són a l'Avinguda Sant Jordi, i tant. A l'Avinguda Santa Coloma també, déu-n'hi-do, i a molts llocs de Catalunya. Vull dir que el problema que hem arribat en termes de societat és que no és sostenible els nivells de circulació de cotxes que tenim. I això està passant, hi ha un debat en diferents ciutats, hi ha el debat a Barcelona, a veure, he parlat de 17.000, no sé, vull dir, carrer Aragó, 70-80.000 cotxes, per exemple, no? Vull dir, a veure, és un problema que tenim en aquests moments com a societat. Va més enllà de les preses, més enllà d'Olot, més enllà de... Per tant, primerament hem d'abordar aquesta qüestió, de dir com ho fem per quelcom que, a més, ens estan dient des d'institucions científiques internacionals, que és que tenim un problema ecològic de canvi climàtic, d'escalfament global, podem tenir un problema de recursos energètics i de materials, que, per tant, ens porten a situar que el que cal és canviar els models de mobilitat. Per això nosaltres estem dient, escolti, nosaltres... Amb el tema de les variants, no és que siguem els contravariants, com tampoc érem els contratúnel de Barcons, malgrat que es digués. Nosaltres el que posem en qüestió és que la variant sigui la primera i única solució. Ja ho has dit bé, això pot trigar anys. Per què no, mentrestant, apliquem mesures a partir d'un pla de mobilitat que pacifiqui el trànsit, que el reguli, que dificulti, que redueixi velocitats... Perquè la contaminació la seguirem tenint, i la seguirem tenint amb les variants, perquè si al final la solució és que passin el mateix número de cotxes o més, perquè si facilitem la connexió és possible que hi hagi cotxes que, o camions, sobretot, que vagin d'allòs que diguin, home, ara ja no és complicat passar pel mig d'Olot. Per tant, anem a utilitzar. Per tant, anem a pensar el que estem proposant o el que estem plantejant, veiem-ho amb els termes de tot el problema que tenim, que va més enllà, i que no podem... Això és com si alguna persona se'n va al metge i li diu al metge, miri, escolti, vostè hauria de deixar de fumar, vostè hauria de deixar de beure.
hauria de caminar una mica, i quan surt se'n va al bar, es fot un cigarro, fum, i segueix fent la mateixa vida. És que estem fent el mateix, o sigui, estem fent una, la proposta de l'eix bicolot, digue-li variants o digue-li eix bicolot, és seguir fumant i seguir bevent i seguir tenint una vida sedentària quan ens estan dient que hem de canviar de model. Jo crec que això ho hauríem de tenir en compte. Una altra cosa és que algú digui, escolti, no, miri, això no importa, dona igual. Vale, vale, acceptem-ho. Ho diu el Trump, ho diu el Bolsonaro, escolti, això, tot això són mandangues. Vale, però jo crec que ho hem de tenir damunt de la taula. I després hi ha una altra qüestió, són les terres de conreu. Poden, pot semblar molt bucòlic defensar-les, molt... no és una qüestió de paisatge, és una qüestió de que en aquests moments Catalunya el 15% dels aliments que consumim són de Catalunya, el 15%, només, només. O sigui, som una societat dependent de fora en termes alimentaris. Això és perillosíssim, això és perillosíssim. En termes energètics també, i també ho és de perillós, eh? Per tant, jo crec que la preservació de terres de conreu, quan nosaltres la plantegem, no és una qüestió paisatgística només, no és una qüestió que no volem que ens toquin la vall. No, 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 és que són terres de conreu d'un gran valor que el que volem és que es preservin. Per tant, solucions a les preses? N'hi han, segurament n'hi han. I n'hi han molt més quirúrgiques, eh? Es podien assajar propostes de petits, d'un bypass i de dues direccions, amb això ja elimines el 50% del trànsit, també a l'Avinguda Sant Jordi seria possible buscar dues direccions de moment, provar-ho, experimentar, perquè és que al final... És el que hi ha. Perquè experimentar, perquè... Sí, perquè és el que hi ha. No, quan dic dues direccions em refereixo al fet de que només hi hagi una direcció i l'altra circulació pugui anar per un altre lloc. Experimentar, provar coses. Si no provem coses, de moment, és que això es pot fer mentrestant, sense obviar que un dia hi hagi alguna cosa que s'assembli, o sigui, una variant, ni el que us dic, i que sigui, com heu dit, el menys impactant possible, es poden fer coses, es poden fer proves, es pot reduir el trànsit, es pot el tema de la velocitat, que ha vingut imposat des de fora, però al final els 30 km per hora també milloren la qualitat urbana. Per tant, jo crec que hi ha moltes propostes que estan damunt de la taula, que es poden tirar endavant. Evidentment, Olot és una ciutat fantàstica per caminar, per anar en bicicleta, també en patir, encara que ara s'estiguin posant, s'estiguin estigmatitzant, i d'alguna manera jo crec que això implica unes polítiques de mobilitat alternativa. I aquestes polítiques de mobilitat han d'anar més enllà, i el pla de mobilitat que nosaltres reivindiquem com a Salvem les Valls ha de ser comarcal. Mm. I això es pot posar en marxa ja, no cal ni esperar després de les eleccions. Malauradament impliquen sempre un problema, però jo crec que això ara mateix ho podríem fer i després veuríem quina quantitat o quan o com ha de ser la variant i en quina mesura, perquè fa 4 dies discutíem de 4 carrils, no ho vull oblidar, es defensaven 4 carrils i tothom els defensava, ara s'ha acceptat a l'1+1. Jo crec que podem encara acotar-ho bastant, bastant més. Molt bé, les posicions estan clares. Podem obrir una segona intervenció, si voleu, de caràcter breu. I incloc jo una aquí proposta, perquè va sortir aquí des d'aquí. Es va estrenar l'altre dia l'advocat i assessor jurídic de la CNT, en Carles Santaolària, en aquesta taula, i es va estrenar amb una proposta, que no sé si us semblarà disruptiva o expeditiva, en el cas dels camions de gran tonatge i els que tenen a veure amb la indústria càrnia, deia, es poden anar a buscar per enllaçar amb l'escorxador d'Olot, amb Olot Mig, anar a buscar la 26 o la rotonda Tresserres per després pujar per l'Avinguda Europa. No sé si us sembla una alternativa. Perdona, no acabo d'entendre jo l'itinerari aquest alternatiu, què seria? Sí, o sigui, en comptes d'enllaçar o anar a buscar l'eix bicolot, sí. A Bracons, doncs l'A26 amb Figueres, això que dèiem, també seria més difícil potser des de l'interior, però l'eix transversal, exacte, i per buscar l'enllaç després amb l'Avinguda Europa i trobar l'excursió. Però fa ser una volta brutal, molt de camions, d'aquí venen de Vic, de Lleida, inclús d'Osca en venen. Sí, sí, sí. Si els hi fas fer una volta de 50 o 60 o 70 quilòmetres més, jo no ho veig massa viable. Apuntaria una cosa sobre això, potser hauríem de plantejar-nos la barbaritat que és, que això no ho acabem d'assumir, que amb camions d'aquest tonatge travessin la ciutat. Abans es parlaves dels nens que no poden sortir al carrer, de la contaminació, tota la raó. Per tant, aquesta alternativa que plantejava en Carles Santaolària em sembla que pot ser factible.
Perquè les empreses, algú diria, bueno, però les empreses hauran d'assumir un cost. Bueno, potser sí, però i el cost que assumeix la ciutat amb aquests 2.000 i pico camions que la travessen? El cost en la qualitat de vida urbana. Per tant, potser seria un plantejament que ho podríem fer. I, ull, les empreses parlen de responsabilitat social corporativa. O sigui, d'assumir que una part dels guanys els dedicaran a evitar certes coses. Però mira, potser seria bo que les empreses plantegessin que no circularan per dins d'Olot i que faran aquesta volta. Sí, serà més temps, és veritat. Potser llavors s'hauran de racionalitzar, hauran d'utilitzar menys camions, moltes coses. I potser hauran de posar una part dels seus beneficis a favor d'això. Però milloraran la qualitat urbana de la ciutat, eh? Però pensa que si els camions no molesten en un lloc, molestaran en un altre. Podent no tant, perquè no travessaran tant... Si van per l'eix transversal i van per l'A26, d'entrada entenem no passaran pel costat de les cases de la gent de les preses i de la gent de l'Avinguda Sant Jordi, que s'entén perfectament que això no és assumible. Això és una barbaritat, diguem-ho clar. I si no assumim que és una barbaritat, doncs segurament no buscarem solucions imaginatives i d'alguna manera... possibles com aquesta. Una cosa penso que no treu l'altra, eh? Vull dir que, evidentment, que es poden estudiar mesures alternatives, però jo penso que, tal com estan les coses, la variant de l'1+1, com a mínim, la trobo del tot necessària. El meu parer, no ho sé, però l'estudi aquest de que voltin per dalt, es podrien treure les pudors. Bé, poder sí, eh? Però les fàbriques d'aquí necessiten... el seu transport i, per tant, camions, poder en trauríem 500, però els altres 2.000 seguiran passant. I, per tant, necessiten que els donem facilitats de trànsit. No ens en descuidem, que aquesta és una comarca d'indústria i d'economia molt diversificada, molt engronada, i que necessiten d'aquests sistemes molt fluïts de transport. I la qualitat de vida que tenim aquí a la nostra comarca es basa en aquest tipus d'indústries que tots volem que acabin funcionant per molts anys i que és la que ens dona aquest benestar. Raül, jo estic d'acord amb tu amb el tema de l'estudi de mobilitat, perquè el problema el tindrem en variant i el tindrem per més endavant, perquè... aquest país en general, no parlem de Castella, les grans territoris tan oberts. Aquí el territori és molt engronat i allà on no hi ha un veïnat hi ha un poble i allà on no hi ha un barri n'hi ha dos. Aquest problema el tindrem. Els carrers de la ciutat d'Olot i els de les preses i els de Sant Joan, escolta'm, és difícil... de compaginar que la mainada vagi en bicicleta a l'escola i que els cotxes segueixin circulant. De debò que ens haurem de plantejar-ho. Per tant, nosaltres quan se'ns ha convidat hem assistit, em penso que fa 2 mesos es va fer una reunió al Col·legi d'Arquitectes d'aquí a Olot amb la millor predisposició per participar en aquest debat. Perquè per nosaltres no exclou el tema de la variant. La variant la necessitem ja i no deixarem pas passar l'oportunitat que ara ho tenim bastant ben vestit i a to. Les preses, hi ha qui diu que nosaltres tenim la clau. Si permeteu un petit dada, apuntant al que deies tu i certament. Mira, més del 80% de la mobilitat de la comarca de la Garrotxa és interna. Tens raó, hi haurà molts camions que seguiran passant amb variant o sense variant, seguiran circulant o hauran de circular per la trama urbana. Altra cosa és com ho solucionem. Però això també ens dona una dada important. Estem fent una variant pensada pel trànsit de pas, bàsicament pel trànsit de pas, que és una petita part, un 17, un 18% del trànsit que circula per la comarca de la Garrotxa. Som una comarca molt autocentrada, som una comarca on la gent viu i treballa dins de la comarca. I això és un avantatge molt gran a l'hora de fer un pla de mobilitat. Per què? Perquè has de jugar amb uns elements interns, no amb un trànsit que et ve de fora, com pot passar als Vallesos, per exemple, o com pot passar a la Via Augusta, diguem, on tens un trànsit que surt d'Europa i arriba fins al sud de la península. Per tant, jo crec que aquí tenim un avantatge, i l'avantatge és que juguem amb uns elements interns. Això vol dir que el pla de mobilitat és imprescindible, és prioritari, independentment de
com acabi la discussió de les variants, és prioritari, i que això ens permetrà resoldre molts problemes de mobilitat interna de la comarca, que en aquests moments no es resoldrà tampoc la variant, perquè el trànsit per l'Avinguda Sant Jordi, tot el trànsit que va cap a la carretera Santa Pau, seguirà passant per l'Avinguda Sant Jordi amb variant o sense variant, això ja ho tenim clar. Per tant, hi ha moltes coses que podem fer abans d'abordar la qüestió de quina model de variant tindrem tant un lloc com l'altre. Jo no hi estic gens d'acord. Jo penso que una cosa no trobo l'altra. Si tu fas una bona variant, molt de trànsit, el de Sant Feliu de Pallerols, el de les Planes, o que ve de Bracons, escolta, a Bracons hi passen molts vehicles, eh? No és pas un trànsit el que ve aquí a Olot, que sigui només que neix els hostalets o les Planes, no. És un trànsit de 17.500 vehicles. No des de Bracons, eh? De Bracons deuen ser uns 12... Sí, em sembla que les dades estaven mitjanes, estaven sobre els 9.000, i segurament els caps de setmana molt més, perquè és quan s'utilitza... És igual, però escolta'm, nosaltres en aquests moments no estem pas per deixar passar l'oportunitat de resoldre bastant bé el tema de la falta de bona mobilitat i de l'asfíxia, de resoldre l'asfíxia del trànsit per les preses, i al mateix temps, ja ho he dit, estem disposats a parlar del problema més global i més de futur. Està però la variant l'hem de menester. Es continuarà, està molt encaminat el projecte, com diuen Daniel, però veiem que falta encara molt debat per incloure. Si no, us sembla, com que les posicions estan, i ho he estat dient, ens estem repetint amb les posicions, donem pas a un altre punt. Sobre el tema del sòl agrícola. Molt breu. Hem comptat l'ocupació que significarà de sòl agrícola la variant a les preses, en el cas del bypass de les preses. Comptant-hi també el semisoterrat. És més o menys la mateixa quantitat que s'ha ocupat de terrenys agrícoles al municipi de la Vall d'en Bas des que es va començar el túnel de Bracons. S'ha ocupat en zones residencials, amb equipaments que alguns d'ells són xapó, allò de primer ordre i que jo aplaudeixo, però que eren terrenys que eren agrícoles i ara no ho són. Les preses ha crescut per la banda del Mallol, per entendre'ns, en terrenys que abans eren conruats. Ningú ha obert la boca, ningú ha dit res. O sigui, quan es tracta d'ocupar terrenys per segons què, ningú diu res. Quan es tracta d'intentar resoldre el problema d'asfíxia a les preses, llavors tot és un problema. Els pagesos els apreciem com ningú. De fet, els nostres pares i els nostres avis varen conreuar aquells camps i per això estan tan macos com són. Per tant, jo diria que hem de ser una mica allò conseqüents. I Daniel, deixa'm afegir una cosa. Recordareu, tu posava que eres molt jove, als anys 60 es va fer la concentració per Salari. Molt jove, no. No havia ni nascut encara, però és un tema que m'ha interessat molt. La concentració per Salari es va perdre un 5% del terreny agrícola. Es va perdre un 5%. Per què? Les carreteres estaven fetes un desastre. Es va passar a 4 metres. Es va perdre... Els recs, hi havia uns recs horrorosos, van fer aquells recs i això. Allò va suposar, més de qualsevol, un 5% del terreny agrícola. Però és que la millora va ser utilíssima. És que va millorar el rendiment de les parcel·les perquè eren més grosses. La vida de la gent de pagès. A partir d'aquí es va crear la cooperativa. Els trenatges. I es va perdre un 5% del terreny agrícola només amb la concentració per Salari. I en canvi, tot i que la pèrdua aquesta hi va ser-hi, la millora, inclús de la rendibilitat, va ser molt superior al 5% i va millorar la vida de les comunicacions, i d'ençà que s'han asfaltat aquestes carreteres de la parcel·lària, la viabilitat a les preses i a la Vall d'en Bas ha millorat moltíssim. Per tant, home,
una petita pèrdua de terreny agrícola. Mira, es pot justificar, Joan, que moltes vegades hi ha un benefici amb gestió dels camps. El debat sobre la concentració parcial seria un altre debat, eh? Sí. I enorme. Eh? Però vull dir que es perda un 5% del terreny agrícola pel que es va agafar. L'escola va entallar. I també va implicar un canvi de model agrícola amb una major, diguem, més monotemàtic, vull dir, no hi ha tanta diversitat, però és igual, seria un altre debat. Però ara, jo el que he dit abans, un 15% del que mengem és de Catalunya, el reste no. Sí. Per tant, ens podem permetre perdre un pam més? A veure, nosaltres, com a Salvem les Valls, defensarem tots els terrenys agrícoles, sigui d'una urbanització o sigui d'una carretera. Això ho hem dit i ho diem constantment. No he vist ni una pancarta. Mira, la que es va esparracar l'altre dia per l'aire, aquesta sí que va ser per l'aire, no per la bretolada, deia menys ciment, més agricultura. Menys ciment no és només menys ciment de les carreteres, també és d'altres infraestructures com poden ser noves urbanitzacions. Per tant, nosaltres ho hem tingut claríssim i ho tenim claríssim des de que estàvem contra el túnel de Bracons. Vull dir. No, però amb aquest eslògan en general, és que hi estarem tots d'acord. Bueno, doncs, que més terri, menys veure una pancarta, una pancarta és una pancarta. No, però Raül, la cosa aquesta portada a l'últim extrem a vegades també és contraproduent. Per tant, amb el tema global jo te'l compro, i tant que te'l compro, més terri, menys ciment. Però ara, esclar, llavors què vol dir? Que no podem fer una carretera ni quan aquesta carretera és necessària. Doncs jo crec que no. Jo als 65 no sé si vam passar un límit, potser encara no. Ara estem ultrapassant límits que crec que ens els hauríem de plantejar. I amb el tema de les terres de conreu, crec que hauríem de ser, la nostra opinió, evidentment, que ja no podem cedir ni un pam més per una qüestió de sobirania alimentària, també. No només per paisatge ni per nostàlgia, per una qüestió de futur, dels nostres fills, de què menjaran. Que si es fan les coses ben fetes, no, evidentment, una mica de sempre, sempre s'han de fer. Deixeu-me introduir, si us sembla, ja fem cap al final. Parlem que seguirem parlant de mobilitat, però de les noves alternatives per aquest. Ara ens queden ja pocs minuts, però sí que volia introduir un tema que no vaig poder tampoc introduir en el debat d'ahir, perquè també es van parlar d'altres, moltes altres qüestions, però és que en l'últim ple de l'Ajuntament d'Olot es va aprovar la integració de la ciutat en el sistema tarifari del transport públic de l'àrea de Girona, com s'està fent a tots els municipis, en diferents plens, també al Consell Comarcal de la Garrotxa, perquè la comarca s'inclogui. Què vol dir això? Un tiquet únic per utilitzar diferents transports, aquí el bus, arribat a Girona també possibilitats del tren, es vol incloure també la comarca d'Osona. Per aquesta integració, si parlem del ple d'Olot, significa una contribució per part de l'Ajuntament d'uns 101.000 euros i gairebé 102.000, però ens prometen una reducció del que fa el preu per utilitzar el transport públic d'un 70%. Què us sembla aquesta mesura? Que va amb la bona línia, que anem tard i que s'hauria d'ampliar per dos costats. Una, per la banda d'Osona, que vaig sentir dir que ara finalment es vol potenciar Torelló com a estació de Renfe una mica potent, que permeti anar cap a Barcelona. I dos, en aquest sentit, cap a Barcelona, que et serveixi també per poder córrer per dintre Barcelona amb la mateixa, amb els mateixos drets, per entendre's, amb les mateixes facilitats que té la gent de Barcelona. L'altra cosa que s'haurà de fer és millorar molt més la funcionalitat del transport públic. Aquí a la comarca, allò, no pots estar una hora esperant o mitja hora esperant que passi un autobús. Si volem que funcioni el transport públic, s'haurà de multiplicar. S'han fet experiències molt interessants, per exemple, a la Vall d'en Bas, amb aquest sistema demanda. A més, ara serà elèctric. Exacte, així ho van anunciar. El primer de l'estat espanyol, deien des de la conselleria i des de l'Ajuntament. No, ja va bé. No, en aquest sentit, tot això va sumant, no? Perquè si no, esclar, aquestes distàncies, aviam, el nano que viu als Hostalets estudia el Bern Tallat o Olot, va fer reforç a no sé on, juga a futbol al camp de no sé quantos, sigui noi o noia,
Vull dir que hi ha una mobilitat avui dia molt, molt espessa, i que la mesura que es vagi creixent l'oferta de transport públic, la gent no agafa pas el cotxe perquè té ganes d'anar a donar vols, menys els preus que volten ara els gasolls, els combustibles. Però és que, esclar, a vegades no, la gent necessita que hi hagi una freqüència molt més, molt més sovint de la que hi ha ara. Gràcies, Daniel Tarradellas. Parlem també el des d'aquí avui amb Joan Corominola i Raül Valls. Joan? Jo estic d'acord amb el que ha dit en Daniel. Vull dir, aquesta és la bona línia, sobretot de fomentar el transport públic per evitar el transport privat, i que a partir d'aquí doncs, hem d'anar millorant i implementant i veure a partir de les necessitats de mobilitat de la comarca què podem anar perfeccionant o què podem deixar per posar alguna altra línia més indicada o el que sigui. Jo us explicaré una mica molt breument l'exemple de casa. Abans a casa anàvem a Barcelona amb cotxe particular. Ara fa anys que no hi anem. Agafem transport públic. Per què? Perquè hi ha un bon transport públic. És a dir, el túnel de Pergons ha escurçat la distància, el transport públic que tenim, la Teixa en aquest cas, és un transport ràpid i eficient, inclús hi ha la línia directa que no passa ni per Vic, estalviem tota la problemàtica de Barcelona, damunt i avall, cotxes i tal i qual, i és clar, quan hi ha una bona oferta de transport públic, tu deixes el transport privat, perquè és que és més barat. És a dir, que pagar el bitllet de la Teixa és més barat que agafar un cotxe i que pagar el dipòsit de gasolina que gastes. I el pàrquing. No, i el pàrquing i tota la mandanga de Barcelona, que ara és molt difícil. I amb el de caps. I l'embús. Per tant, a la que tens una bona alternativa de transport públic, deixes el privat. I aquesta és la línia que s'ha d'anar implementant, millorant, variant, si convé, si alguna cosa no funciona. I ja dic, amb el cas de Barcelona ens va fantàstic, i a més conscients de que anem molt més ben servits amb transport públic que no cal agafar amb el cotxe, i llavors no tenim tota aquella problemàtica d'aparcaments i circul... Ah, clar, exactament. Sí, sí. Pues, què hi ha? Pues mira, un túnel que ha escurçat el viatge, un transport públic eficient, ara a més amb l'oferta aquesta de que carregues la targeta amb 50 i te n'hi posen 100 al doble, per tant et rebaixen el bitllet a la meitat, doncs esclar, dius, per què no utilitzar el transport públic? I aquesta és la línia que hem d'anar agafant. Bé, a poc a afegir, jo crec que estem d'acord amb això. El transport públic és qualitat de vida i és salut, perquè vol dir menys cotxes a la carretera, perquè vol dir menys estrès per a les persones, totalment d'acord. Sí, i tant. Totalment d'acord. Jo també quan he d'anar a Barcelona doncs també agafo la Teixa, generalment, m'estressa moltíssim agafar el cotxe, cada cop sí, més. Sí, sí. Ja no només per Barcelona, sinó per les carreteres i pel trànsit. Sí, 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 el Figueroa. I dir-vos que en aquest sentit, a la comarca, bueno, ara precisament hi ha tot un debat al voltant, que han obert la gent del tren tram Olot, Banyoles, Girona, que també és una bona proposta, no? El fet de que per què no tenir un tren tram, un tramvia a Olot, no? Que a més li donaria personalitat a la ciutat, no? Vull dir, i això també vol dir qualitat de vida, vol dir doncs això, treure cotxes, sobretot treure cotxes de la carretera. Clar. Perquè a partir de que treguem cotxes de la carretera amb plans de mobilitat d'aquest tipus, favorint la bicicleta, favorint el caminar, favorint el transport públic, millorarem la nostra vida quotidiana i segurament necessitarem menys grans infraestructures i grans i noves carreteres. Per tant, jo crec que anem amb la bona línia, amb això jo crec que els tres estem d'acord. I no sé si ens dona temps per afegir un altre comentari. Tenim 3 minuts, em comenten, un minut per banda. Hi ha una altra notícia que m'ha cridat l'atenció de les que han succeït aquí a la Garrotxa, és que l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca no veu tan clar que pugui incloure finalment una piscina municipal coberta en el seu projecte de la Brutau. En un principi pensava que podia ser per la competència que també li pot suscitar el fet de que Olot també està projectant una piscina municipal coberta i sembla que va endavant, però després he pensat que Sant Jaume realment està tenint els últims mesos molts problemes per trobar aigua, està fent prospeccions per un nou pou, perquè el que va fer fa uns mesos no li va funcionar. Com veieu també aquesta iniciativa en el context de falta d'aigua? No? Els alcaldes ens agrada molt de poder fer, ens agradaria molt de poder fer projectes macos,
allò de dir, escolta'm, a Sant Jaume s'ha de poder viure amb la mateixa qualitat de vida que Olot. I, per tant, la proximitat d'una piscina coberta, que, a més, suposo que des del punt de vista de l'Ajuntament seria una atracció per dinamitzar el poble, tot això és molt atractiu i molt maco. Ara bé, el primer que ha de fer un alcalde és fer números. Fer números de dir, puc fer-ho, podré mantenir-ho, i des del punt de vista mediambiental també, allò de dir, escolta, el consum d'aigua és el correcte. Home, en una comarca com la nostra, una mica, jo no diria pas de planificació comarcal, però les coses poder s'haurien de compartir una miqueta i dir, escolta'm, això poder els hostalets aniria millor que no pas fer-ho a Mieres, o el que es... M'entens? Parlar-ho, Llavors, no cal fer una planificació comarcal. Crec que has acertat. Raül, planificació territorial, planificació comarcal, jo crec que això seria... I tenir una visió, a vegades no tant de competència entre municipis, sinó de col·laborar. Per tant, estic d'acord amb què planificació territorial a nivell comarcal. I Joan Corominola? Jo penso que és un tema que hem mirat de resoldre l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca, perquè tal com diu en Daniel, s'han de fer números, i s'han de fer números per tot, i fins i tot per una piscina. I llavors, jo recordo que Castellfollit, que hi ha en Pere, que entrena aquell nano sec i tal i qual, demana també una piscina coberta. I dintre el convertíem a Sant Jaume i Castellfollit i Montagut. Potser sí. Estan a la vora, potser amb una piscina coberta pels tres pobles, potser iria bé. Això els francesos ens ensenyarien molt, perquè allà comparteixen moltes coses. França és un país de petits municipis i fan moltes mancomunitats per la piscina, pel club de futbol, pel club de bàsquet, i són el del poble de tal i de qual. I l'equip és a tres pobles, i la piscina és a tres pobles. Per tant, potser aquest model francès de compartir instal·lacions potser podria donar un bon resultat, i la gent dels dos o tres pobles que comparteixen, doncs, amb unes espècies també compartides i, per tant, més assequibles, podrien disfrutar de tots aquests serveis. Tant de bo el proper mandat municipal, el tema de mancomunar serveis, ajuntaments... Agafi força. Doncs ho veurem. Moltes gràcies per participar des d'aquí. Joan Corominola, Raül Valls, moltes gràcies, Daniel Tarradellas, per analitzar aquesta actualitat que avui ha passat molt per la Mariana. Ens veiem demà, ho fem amb Núria Torres i amb Cris Capó. Fins demà. Adéu-siau. Radio Olot i Olot Televisió. Gràcies per la visita.